Benvinguts, som Guardians of Cars i avui analitzarem aquest magnífic i nou Hyundai Ioniq 2016. Two, three, your heart start beating. Your room stays quiet, my inside I'm screaming. Do I feel alone? I don't have a clue. Bé, ja estem a l'interior d'aquest nou Hyundai Ioniq 2016 i passarem a analitzar-lo. Primer, ens posarem un poc còmodes, molt millor. Bé, li donarem el contacte. Després, tenim elevalunes elèctrics i automàtics. Davant i enrere són elèctrics. Els retrovisors també són elèctrics. Passarem al volant. Tenim un volant amb cuir, multifunció, amb Bluetooth per telèfon i amb control de velocitat. Després, passarem a la pantalla. Tenim tots els menús, tenim la secció híbrida, en què tenim l'economia del combustible, com recarga la bateria. També tindrem la navegació, la ràdio, per escoltar la música. També tindrem per la toma auxiliar, l'ubicació i també tindrem per contestar en el telèfon. Aquí tot el que és l'equip d'àudio. I després aquí tindrem el climatitzador Bisona. Continuant per aquí, tindrem el canvi automàtic i després les tomes de 12 volts, USB i l'auxiliar. I ara analitzarem els espais disponibles. Serà a les guanteres. Aquí tindrem un portaulleres. Aquí davant també tenim un espai disponible, que per cert, també aquest nou Hyundai Ioniq 2016 té càrrega per inducció de mòbils. Tenim aquest espai, un portabegudes, després tenim aquest cofre i una toma també de 12 volts. I aquí hi podrem posar alguna tablet. I l'espai de la guantera. Després també us mencionarem que aquest nou Hyundai Ioniq té, en quant a EuroNCAP, 5 estrelles de seguretat. Abans d'analitzar les places traseres, mencionarem que aquest nou Ioniq té molta seguretat. El cotxe està replet d'airbags i altres sistemes de seguretat són la frenada autònoma, l'avís de canvi de carril i l'avís del control d'angle mort. Bé, ara ja passarem a analitzar les places traseres. Tenim els 3 seients amb tela, hi ha 3 reposacaps amb anclatges Isofix i trobarem aquí ventilació. Tenim les xarxes de deixar objectes, un reposabraços amb 2 portallaunes i en quant a comoditat ens ajustarem primer els reposacaps i la veritat és que puc anar còmode. No toco, per poc no toco, al cap puc viatjar còmode i a les cames la veritat és que tinc molt d'espai per a poder viatjar molt còmodament. Ara passarem a analitzar el maleter d'aquest nou Hyundai Ioniq. Com veieu, tenim un maleter amb store portaequipatges, el qual podem llevar. Tenim una red i tenim l'altaveu, algun anclatge i un kit de reparació per si punxem. I concretament aquest maleter té 443 litres i
podrem abatre els seus seients per augmentar considerablement la seva capacitat. Ara passarem a analitzar la motorització d'aquest nou Hyundai Ioniq. Com veieu, tenim una motorització híbrida, basada en el motor elèctric i el motor de combustió de gasolina d'1.6 GDI. Aquesta motorització ens permetrà tenir uns consums molt ajustats d'uns 4 litres depenent de la conducció. Ara analitzarem aspectes exteriors del Hyundai Ioniq i aspectes estructurals. Tenim il·luminació LED. Sabem que és híbrid per aquesta línia blava. La parrilla es pot obrir i tancar depenent de les necessitats de refrigeració, cosa que millorarà els consums. Tenim unes entrades d'aire que ens permetran limitar les turbulències, LEDs antiboira, com veieu, té un disseny molt atractiu, molt modern, amb tons platejats. I finalment, aquí veieu els acabats de l'exterior d'aquest nou Ioniq. Un dels altres aspectes importants del Hyundai Ioniq és que també està fabricat en alumini i també en acer d'alta resistència, cosa que farà que tingui un pes més baix que altres vehicles i això faci que millori en la seva dinàmica i els seus consums. Bé, ja hem finalitzat l'anàlisi d'aquest nou Hyundai Ioniq 2016. Un cotxe que vol canviar el panorama automobilístic en quant a motoritzacions híbrides. Esperem que us hagi agradat, li doneu un bon like, ho compartigueu i us subscriveu al canal. Som Guardians of Cars, conduir és la nostra passió.